Amb freqüència ens trobem cotxes abandonats com aquest, que sembla que ho estigui, oi? A la vora de la carretera. Me'n recordo d'una història d'una senyora que el 2017 es va quedar sense gasolina als Estats Units, a la carretera, va quedar tirada, no podia fer res, i un pidolaire que passava per allà es va acostar i li va dir «Vostè tanquis, que jo vaig a buscar ajuda». Amb els 20 dòlars que tenia a la butxaca, no en tenia més, va comprar gasolina i la manera de transportar-la amb una gerra perquè ella pogués tornar a casa. Aquesta senyora, agraïda, va fer una campanya per recollir fons i demanava 10.000 dòlars. I va arribar fins als 360.000 dòlars. Li va canviar la vida amb aquell home. Sabeu? En la vida és més fàcil ajudar que deixar-se ajudar. No sé si és per una qüestió d'orgull o què. Jo no et demano avui solament que ajudis, sinó que et deixis ajudar. Hi ha molta gent a la que li costa acceptar a Déu perquè precisament li costa deixar-se ajudar. Què costa deixar-te ajudar per Déu i pels que et trobis?